Vaja, de dins de l'estómac. Surten de dins de l'estómac. Tens vivències, tens experiències i algunes et remouen i es queden aquí dins i un dia estan al sofà de casa tocant la guitarra i de sobte fa xup-xup i borroca la gom i les escrius. Jo sempre dic que poder no té gaire mèrit escriure aquestes lletres perquè, bé, no és algo que estigui gaire fet a consciència, sinó que és gairebé, podríem dir, una necessitat escriure aquestes lletres. El que passa és que sí que és, vaja, a cadascú li remouen les coses que li remouen i, o li criden les coses que li criden o té ganes d'explicar allò que té ganes d'explicar. De totes maneres, segur que és més senzill escriure sobre allò que ens fa remoure que allò que ens fa ser lluminosos. És perfecte. És un format petit amb el qual pots compartir amb el músic que t'acompanya d'una manera més íntima i amb la gent que t'escolta també d'una manera més íntima tot plegat. Però és que a més, vull dir, és com tota una altra sonoritat. Anar amb més músics sempre és més enriquidor en una manera i anar tu sol o acompanyat d'un sol músic és enriquidor d'una altra. Cada cosa té la seva gràcia. Però en el moment en el que estic, suposo que vital i musicalment és el que em ve de gust fer ara. He escrit les cançons per un tercer disc que algun dia gravarem. El gravarem quan ens vingui de gust, quan ens trobem totes les persones que han de ser involucrades. Una miqueta el temps dirà o la vida ens unirà per poder gravar aquest disc, igual que ens va unir pels altres dos. El primer el 2006, Cançons de fusta, i el segon el 2010, Boira.